Benvinguts, benvingudes. Jo sóc la Sònia Linyan. Jo treballo amb el darrere de la comunicació i l'engagement de la Biomarató. Estem molt contents de tenir-vos avui a tots i totes. La veritat és que aquest any els resultats han sigut superbons. I com veureu, avui farem una petita presentació de què és la Biomarató, què és el que hi ha darrere, quins han estat els resultats i quines han estat les persones guanyadores dels premis, perquè, per als que no ho sabeu, aquest ha sigut el primer any que hem tingut premis. Estem molt contents d'haver pogut donar uns quants premis perquè al final la gent doncs, s'ho ha currat molt, la veritat, aquest any ha participat molta més gent, han pujat moltíssimes observacions i estem molt contentes, la veritat, d'haver pogut almenys repartir una mica de premis i d'agraïment a totes aquestes persones que heu participat. Abans de començar, us explico una miqueta l'agenda del dia d'avui. Com veureu, ara d'aquí una estoneta, el Jaume Piera, coordinador del projecte Aneris i també la persona que està darrere d'aquesta idea de la biomarató, ens explicarà una mica què és el que fem amb la biomarató en el context de la recerca i sobretot què és el que fem en aquest projecte amb Aneris. Després, la resta d'entitats organitzadores, Afectes, Anèlides i Plàcton, ens explicaran una miqueta què és el que han fet, com han viscut aquesta experiència d'estar a la biomarató. Després el meu company de l'Institut de Ciències del Mar, el Xavi Salvador, explicarà els resultats i ens desgranarà totes les coses que s'han trobat gràcies a la vostra participació. I finalment la Berta, també companya meva a l'Institut de Ciències del Mar, explicarà quines han estat les províncies i les persones guanyadores. I a més avui tenim la sort de comptar també amb una de les persones que ha guanyat, una de les persones guanyadores de la Biomarató, que ens explicarà una miqueta com s'ha sentit participant en aquest esdeveniment. I només pels que no sabeu què és la Biomarató, aquí un petit resum. Al final és un esdeveniment de ciència ciutadana on competim des de Catalunya, Lleida, Lleida no té mar, Catalunya, Tarragona, Girona, competim per monitoritzar el màxim de biodiversitat marina fent servir la plataforma de ciència ciutadana Minca. Aquest any va començar l'1 de maig i havia d'acabar al setembre, però al final la vam allargar una miqueta i va acabar el 15 de novembre. I què hi ha darrere de tot això de la biomarató? Doncs a part de totes les persones voluntàries, evidentment, que estan allà entrant a l'aigua, fent fotos, etc cada dia, estem aquí un munt d'entusiastes del mar i de la ciència ciutadana. Estem a l'Institut de Ciències del Mar, a Aneli de Serveis Ambientals Marins, FECDES, que és la Federació, Federació Catalana d'Esports Subaquàtics, o espero dir-ho bé, Plankton Diving, i a més aquest any comptem amb els projectes europeus Minke, ICS, Aneris i Warden. I només comentar que totes les observacions es pugen això a l'Observatori de Ciència Ciutadana Minca, que és un observatori de ciència ciutadana que hem desenvolupat aquí en el nostre grup de recerca a l'Institut de Ciències del Mar. I amb això jo ja em callo i li dono pas al Jaume. Si teniu alguna pregunta, sabeu que teniu el xat, podeu fer alguna pregunta des del xat, podeu aixecar la mà i jo us donaré pas. I si teniu dubtes, preguntes, etc., no us les guardeu, que tant per xat, si no voleu parlar, obrir el micro i parlar, o això, o simplement aixecar la mà i us dono paraula, podeu fer-les. I també comentar-vos que al final de tot us ho explicaré, però aquesta és una presentació una mica més formal, molt enfocada als resultats, com a la biodiversitat que hem trobat, quantes observacions, espècies, etc. Però tenim planificat pel dia 15 de desembre, després us explicaré tota la informació, un esdeveniment que és una festa del voluntariat, un esdeveniment en persona al centre de la platja aquí a Barcelona, on convidarem a totes les persones voluntàries que han participat a la biomarató per celebrar, agrair i també per fer l'entrega de premis. I amb això dono pas al Jaume Piera. Molt bé, doncs moltes gràcies, Sònia. Doncs aleshores vaig jo ara a compartir la meva pantalla. Espero que la veieu bé, sí? Molt bé, doncs fixeu-vos, primer que res, gràcies per assistir en aquesta presentació de la biomarató. Aquí en concret volíem fer una miqueta d'èmfasi del context, si voleu, en l'àmbit de la recerca. I per això vam posar
aquesta petita presentació, però que bàsicament intenta respondre a dues qüestions. És per què fem la biomarató? I també una miqueta més, la Sònia ja ho ha comentat, però us volia explicar un parlet més de detalls de qui hi ha darrere de la biomarató i també del projecte Neris. Aleshores, per què la fem? Doncs fixeu-vos, una de les espècies que s'ha vist més a la biomarató, per posar-vos un exemple, és la babosa de plomall. Si ens fixem i ens anem a Minca i mirem les espècies que hi ha hagut, de fet aquest panell està un palet ja obsolet perquè tot i així es mantenen. La babosa de plomall ha estat la segona espècie que s'ha vist més darrere de la donzella. Heu reportat més de 2.500 observacions, que no està gens malament. I fixeu-vos que si veiem el mapa, les fotografies estan reportades pràcticament al llarg de tota la costa catalana. Per tant, podem veure que és una espècie força comuna. És probable que tots els que esteu aquí i que hàgiu participat a la biomarató hàgiu fet en algun moment alguna foto. Per tant, és una espècie força comuna i força distribuïda a la nostra costa. Els que tenim una edat, per això, sabem que això no ha estat així. No sempre ha estat la babosa present a Catalunya. De fet, quan jo era petit, no es veia. Aquí us he posat un treball que van fer dos investigadors francesos fa ja uns quants anys, que van intentar recollir totes les cites que van trobar, i aquí us he posat, ja veieu a la taula, en treballs on es cités per primera vegada aquesta espècie. I ja podeu veure en el dibuix que en els anys 60 es veia només en el nord d'Àfrica i en el sud de la península Ibèrica. Fixeu-vos que les cites a Catalunya comencen en el 86. El 86 va ser la primera vegada que se cita Tossa. Si pensem una miqueta que als anys 60 es veien aquí i als anys 70 pràcticament no hi ha cap cita, fixeu-vos que només se'n troba una al sud de Portugal, què ha passat amb tots aquests anys? Perquè és probable que si s'estava veient a Tossa abans i va pujar des del sud, abans es va veure a les costes tarragonines, després a les barcelonines i finalment a les gironines, no? Però aquestes dades, de moment, o potser algun dia en trobem més, però no les hem trobat. Llavors, hem d'especular una miqueta de com s'ha anat distribuint. I a més no sabem si s'ha anat distribuint a poc, i ha anat pujant poquet a poquet, o ho ha fet d'una manera molt sobtada. Tot aquest tipus de qüestions, a la gent que fem recerca en l'àmbit, si voleu, d'ecologia marina o de la biodiversitat, ens interessa molt aquest tipus de coses. I el fet de no tenir aquestes dades, doncs mira, ens obliga, si voleu, a vegades a explicar una mica la pel·lícula o una mica de manera especulativa. Vist aquest problema, que no és només un problema de la babosa de plomall, sinó que en general moltes vegades ens falten dades, vam proposar i ens van acceptar aquest projecte, que és el projecte Neris. El projecte Neris és un projecte europeu que té com un dels objectius principals intentar omplir una mica aquests buits d'informació que estem identificant. Són buits en el temps, ja ho heu vist que aquí, per exemple, ens falten dades dels anys 70, però també en l'espai i també taxonòmics, perquè ens trobaríem que els peixos potser estan bastant ben representats, però altres espècies no. I un dels objectius de l'Eros Neris és de crear un nou tipus de productes que es coneix com biologia marina operacional. Què vol dir això de la biologia marina operacional? Doncs són sistemes que entre l'adquisició de les dades i la seva distribució i difusió passa molt poc temps. Un dels exemples que podem veure és el cas de la biomarató. Us he posat només per capes. A Neris és molt més complicat. Fixeu-vos que Neris té elements de genòmica, també de sistemes d'imatge molt sofisticats, però hi ha un component de tecnologies participatives que precisament és el que és la biomarató. Fixeu-vos que la biomarató, si la posem en aquest conjunt d'elements o esdeveniments o tecnologies participatives, ens permet crear mapes amb molta, si voleu, resolució tant en l'espai com en el temps, com també taxonòmic, perquè hem vist un munt d'espècies, que el Xavi després ja us ho comentarà, però fixeu-vos que si creem la biomarató i la produïm cada any tindrem un report del que està passant de moment a Catalunya, perquè de moment a Neris ho tenim a Catalunya, però això perfectament es podria estendre a tota la costa, si voleu, mediterrània i, per què no, al llarg dels diferents mars europeus, que això és el que en definitiva volem fer. Aleshores, qui hi ha darrere de la biomarató? Doncs ja us ho he comentat, òbviament esteu vosaltres, la gent, és essencial, sense la gent no podem generar aquest tipus de productes, però després identifiquem sempre tot un conjunt de comunitats. Una comunitat, si voleu, és la participativa, la gent, l'altra és l'acadèmica, que en aquest cas de moment estem nosaltres, a l'Institut de Ciències del Mar. Després hi ha les comunitats que
identifiquem com a mobilitzadores, que són les que realment estan directament en contacte amb la gent, en molts casos, en aspectes com de promoure activitats subaquàtiques. Òbviament està la Federació Catalana d'Activitats Subaquàtiques i en aquest cas també com a elements organitzadors ha estat Anèlides i Plàncton, que ja us ho comentaran després. I també tenim, i és important, la comunitat facilitadora, que són totes aquestes entitats o, si voleu, ajuntaments, organitzacions que ens donen o ens permeten utilitzar les seves instal·lacions moltes vegades i això ens facilita també la participació. Sovint el que de retorn tenen, òbviament, és que els tenen molt més coneixement en els seus llocs, quina diversitat hi podrem trobar. Val? En quant a la comunitat acadèmica, us volia presentar el grup, perquè darrere del grup, aquí està present la Sònia, també està l'Amàlia, està, òbviament, el Xavi i la Berta, però us volia comentar que darrere del grup de recerca que està darrere d'Aneris i de la Biomarató, ja veieu que el volum de persones és força gran. I només us volia dir que si el Minca i la Biomarató funcionen bé, és gràcies, en bona part, a aquest gran equipat. Amb alguns teniu contacte directe i amb altres potser no hi heu coincidit tant. També us volia comentar què volia dir això de Minca, perquè Minca, com us ha comentat la Sònia, és la plataforma que utilitzem per referència per reportar. Li vam posar aquest nom perquè és un nom que té un origen quechua i que vol dir això del treball col·lectiu en favor de la comunitat. És una tradició, si voleu, precolombina, bàsicament que la gent s'ajuda uns als altres per poder determinades tasques. En el món rural això és molt fàcil, però en el món, si voleu, tecnològic, Minca podria ser un bon exemple que entre totes i tots ens ajudem, per exemple, a conèixer molt millor què està passant a les nostres costes en termes de distribució d'espècies. Però també és important que, com a plataforma, heu d'entendre que hi ha al darrere un component tecnològic molt important. I us hem de dir que, gràcies en concret amb el projecte Aneris, a dia d'avui tenim tot un conjunt d'empreses al darrere, al voltant de Minca, que ens ajuden a tot el procés de codissenyar i co-crear nous productes, perquè el que volem és que Minca vagi creixent, que vagi creixent amb Aneris, que a través de la Biomarató també, però això vol dir que s'ha de mantenir la plataforma, però també se li han de donar noves funcionalitats. I només us volia mencionar que ara actualment hi ha 4 empreses catalanes, en concret està l'empresa Driva, que ens ajuda amb aspectes de tecnologia mòbil, l'empresa Marsbase, que fa tota la part d'interfícies i el servei web, la ciberinfraestructura, els servidors que hi ha al darrere de Minca i també Science for Change, que no és possible tan tecnològica, però és la que ens dona l'especialitat de com codissenyar i com coparticipar. Alguns veu estar darrerament a Cadaqués i ja veu veure una miqueta el paper que també jugava l'empresa. I bàsicament això és el que us volia dir. Espero que amb això us feu una idea de la necessitat i la importància que té la Biomarató en el coneixement de com s'està distribuint les espècies al llarg del temps i l'espai i tot el conjunt de persones que hi havia al darrere. Doncs moltes gràcies i us deixo la paraula. Perfecte, moltes gràcies, Jaume. No sé si algú té alguna pregunta. Si no, seguim. A veure. No, doncs seguim. Doncs ara dono la paraula al Guillermo Álvarez, el president de l'AFECDES, que ens explicarà una mica el seu paper dins de la Biomarató. Molt bé. Endavant. Bon dia. Ara compartiré una petita presentació. Des de la FEDDES estem participant a la Biomarató des de l'any 2019, des de les primeres edicions, perquè creiem totalment en aquest tipus de forma de treballar, permetent a la societat que participi en projectes de ciència, de ciència ciutadana. I fer-lo de forma local, donant la possibilitat a les societats, a les diferents poblacions, a que puguin participar en la seva zona d'influència en projectes d'investigació o en projectes de recollida de dades per col·laborar en projectes de col·laboració. I dintre de lo que seria la ciència ciutadana marina, a través de l'oci esportiu podem perfectament gaudir de l'activitat que nos agrada, però també d'una forma participativa i d'una forma
de forma propera als científics o a projectes de ciència. Per això és molt important que la participació social en aquest tipus de projectes permet algo realment relevant, que és la divulgació científica. I la divulgació científica mitjançant el que és l'oci, en aquest cas l'oci esportiu o l'oci d'una activitat recreativa. Com hem actuat durant aquest any 2023 la federació dintre del que és la Biomarató? El nostre paper ha sigut organitzar unes sortides de cens i de biodiversitat per fer immersió, majoritàriament, en càmeres fotogràfiques per recollir dades. Per altre costat, hem fet 2 tallers o xerrades sobre la biodiversitat al principi de tot el que era la temporada de la Biomarató i el més interessant, jo crec, que és el foment de la creació de grups estables en clubs i a centres de busseig que tenen relació a la nostra organització, a la Federació Catalana d'Activitats Subaquàtiques. Això va dintre del que és la filosofia de la federació d'un retorn social del coneixement de les tècniques subaquàtiques i de la vida submarina, però també apropar i facilitar a la societat el coneixement de la vida marina. A veure... En les sortides de cens de biodiversitat que hem organitzat al llarg de la costa catalana, que després explicarem els punts, han fet més de 340 hores d'observació. Aquí hem posat 342 persones, però realment segurament hi ha alguna persona que ha repetit en més d'una de les sortides, però s'han fet més de 340 hores d'observació en les diverses activitats organitzades per la federació. Hem fet 2 xerrades, una de peixos i nudibranquis i altres d'una coneixença més general d'espècies de la costa catalana, amb una presència molt potent de molts observadors, molts voluntaris que han volgut participar en aquesta xerrada, en aquesta formació. Les 2 xerrades les tenim pujades al YouTube de la Federació Catalana d'Activitats Subaquàtiques i en qualsevol moment les podem repassar altra vegada. Els grups estables i activitats que hem fet els hem distribuït al llarg de tota la costa, des de Port de la Selva fins a Tarragona. I el que deia, el més interessant per part nostra era crear aquests grups amb una continuïtat i des de la federació el que estem fent és formació i acompanyament dels responsables en els diferents punts de les activitats que organitzen. S'han fet al llarg de l'any 31 sortides, hem obert 16 punts d'observació i hem calculat que totes les persones que han participat en les nostres sortides han pujat al voltant de les 28.000 observacions a Minca. Aquí és important. Jo volia també posar en valor dos grups que han col·laborat intensament perquè totes aquestes dades estiguin on són. Per un costat, el grup de treball que tenim aquí a la Federació Catalana d'Activitats Subaquàtiques, des de la Mireia, la Sara i el Manel, han treballat coordinant i organitzant les sortides i acompanyant els voluntaris a la pujada d'observacions i d'aconsellar i fent resposta a moltes de les preguntes que quan hi ha una sortida fan els participants. Però després vull posar en valor el treball dels voluntaris. La importància en aquests moments de l'altruisme col·laboratiu en la societat que vivim jo crec que té un valor molt important. I el segon concepte que volia posar sobre la taula és unes paraules del doctor Margalef que deia «Jugando somos felices». I aprenem aquesta forma de viure, de fer activitat, augmenta el valor de les nostres immersions, de les nostres snorkels i fent gaudir a les persones del coneixement de la vida marina i fent gaudir molt més de l'activitat que tots nos agrada, la vivim amb molta passió
i nos fa, tal com deia el doctor Margalef, ser més feliços. Per part meva, moltes gràcies per tota l'organització i continuarem l'any que ve treballant a la Biomarató. Gràcies. Moltes gràcies, Guillermo. Si no hi ha preguntes, passo a Nèlides, Andrea. Hola, bon dia a tothom. Bon dia. Bon Us dia. comparteixo la pantalla, a veure si la veieu bé. Sí, perfecte. Poso un modo presentación. Perfecte. Un momentet, A veure. Vale, doncs una miqueta també seguint amb la línia del Guillermo, nosaltres... Andrea, perdona. Jo Digue'm. almenys només veig ara mateix la pantalla de l'escriptori, no veig la Sí, presentació. jo també. Una Vale. foto molt maca, però... És la meva Sí. foto d'escriptori. Vale, doncs us ho torno a compartir. A veure. A veure, ara. Ara sí. Vale. Sí, ara sí. Vale, perfecte. Doncs, com us comentava, primer de tot donar-vos les gràcies perquè crec que són importants aquestes jornades, tant aquesta com la que farem el dia 15 per totes les persones voluntàries, perquè són ells realment els que posen valor en aquests tipus de projectes. Nosaltres des de fa molts anys treballem amb la Biomarató, de fet vam començar el 2018 i portem una llarga trajectòria dinamitzant activitats. No? El nostre paper és aquesta és la nostra tasca, la part de portar la gent a l'aigua i fer la part de mobilització de tota la ciutadania. I no només això, no? Crear una comunitat darrere que va a l'aigua amb nosaltres, puja les fotografies i els incentiva a que cada vegada en pugin més i busquin més. Perquè, com sempre diem, el mar enganxa moltíssim. I llavors, si tu comences a entrar en l'ull i comences a saber quines espècies són, cada vegada en veus més, en trobes més i, per tant, fas més fotos. A nosaltres mateixes ens ha passat. Quan vam començar Urbamar Bio el 2016, ja vam començar amb Ciència Ciutadana. Anèlides va néixer ja amb Ciència Ciutadana directament i la curiositat de saber quines espècies són i la curiositat de saber i de conèixer quines són i cada vegada trobar-ne més és el que volíem donar-li a conèixer a tota la ciutadania. I aquesta és la nostra tasca, el que us deia, portar gent a l'aigua, deixar les càmeres, fer de facilitadores i us explico una miqueta la zona que hem treballat aquest any. Vale? Ja us dic, portem molts anys, per tant vam començar aquest projecte que es diu Urbamar Bio el 2016, que té tota la zona de Barcelona, Sant Adrià del Besòs coberta i Badalona, que actualment ja tenim 30.000 observacions d'aquest projecte. Però, a més, dintre de la Biomarató hem tingut conveni amb l'Ajuntament de Sant Vicenç de Montalt des de fa 2 anys, que llavors hem pogut fer dinamitzacions també en aquesta zona, i, a més, aquest any també amb el Centre d'Estudis del Mar de Sitges hem pogut portar la Biomarató també a Sitges, que és molt important el que comentava abans el Jaume, les parts de les entitats mobilitzadores, no? Les entitats que t'ajuden, com per exemple nosaltres tenim aquí al centre de la platja a Barcelona, que gràcies a ells i gràcies a l'Ajuntament de Barcelona podem estar en un equipament i tenir tot el material allà. Gràcies també a l'Ajuntament de Badalona podem estar a l'Escola del Mar de Badalona i podem tenir tota la part d'equipació allà i la gent la podem rebre allà. Igual que amb l'Ajuntament de Sant Adrià del Besòs, que podem tenir tota la part a l'aula ambiental del Besòs. Llavors, això ens ajuda molt a poder seguir amb la nostra tasca a totes les zones on treballem. I a Sitges, gràcies, donar sobretot les gràcies a la Diputació de Barcelona i al Centre d'Estudis del Mar, que és amb els que col·laborem. Totes aquestes zones, el que hem fet són un total de 32 dinamitzacions aquest any. Hem fet 22 dinamitzacions a Barcelona, a totes les platges de Barcelona. Hem intentat, perquè sí que és veritat que els altres anys ens focalitzàvem molt a les platges on treballem, on estem més a prop, Somorrostro, Sant Miquel i Barceloneta, i aquest any hem intentat estendre tota la costa de Barcelona, que a vegades és una mica més difícil per això que deia de l'equipament, però ens hem mobilitzat a les platges directament. També hem fet 4 dinamitzacions a Badalona, a part de totes les dinamitzacions que fem amb l'Ajuntament, les 10 dinamitzacions, que s'han fet també a totes les platges de Badalona. Les de Sitges i les de Sant Vicenç de Montalt. Jo d'aquí volia remarcar, sobretot,
que més de 250 persones hem pogut portar l'aigua només en biomarató. Llavors, si juntéssim tota la part d'immersions amb Urbamar Bio, serien bastantes més. Això, sobretot, remarcar que des d'Anèlides creiem des de sempre en l'agència ciutadana i creiem que és importantíssim que totes les persones voluntàries ajudin a demostrar la gran biodiversitat que tenim a Catalunya. I per això us hem posat aquí 6 fotografies més espectaculars, sobretot el Pernon gibesi, que és aquest cranc que teniu aquí. Aquest l'hem posat perquè és una espècie que aquest any ens hem trobat moltíssim. Vam trobar fa 2 anys, però aquest any ens l'hem trobat en moltes de les platges de Barcelona i de Badalona. Llavors, i és una espècie exòtica. També hem trobat aquest any, gràcies a Urbamar Bio, a les diferents poblacions de cavallets de mar, que hem detectat a 4 platges diferents. També sorprèn molt que a la sorra hi hagi molta vida, per això hem posat una escurçana, i que també ens hem de fixar amb el litoral, no? Sempre tendim molt a fer dinamitzacions de snorkel i de submarinisme, però és molt important també veure les sorres, veure la part del litoral, les dunes i les roques, la part d'aire. I per això us hem posat aquí un cor marí, perquè també hi ha molta vida a les platges més urbanes, com aquesta d'aquí és la del Pont del Petroli, al costat. I per acabar, només comentar-vos que nosaltres com a reptes de futur volem incloure més municipis, també ens agradaria que més associacions s'incloguessin i així poder cobrir més costa de Barcelona i de tot Catalunya. A més, incloure més municipis dintre del projecte. Nosaltres ja estem intentant parlar amb l'Ajuntament de Montgat i estem intentant tancar un acord perquè Montgat s'adhereixi. Aconseguir una major introducció de dades, això sí que ens ha costat sempre. O sigui, sempre aquesta part de mobilització la tenim molt bé, la gent veiem nosaltres a l'aigua i aquesta part de pujar les fotografies a la plataforma és la que més costa i jo crec que aquest any s'ha aconseguit molt bé també per tota la comunitat que s'ha creat i també per aquest incentiu que estem donant, no? Tots els regals i tots els premis que s'estan donant crec que incentiven a que la gent també participi molt més i que són regals ambientals, ja els veureu. I també el consolidar la participació és un altre repte. Vull dir, nosaltres tenim moltes ganes, ja us deia, portem més de 6 anys treballant amb Ciència Ciutadana i creiem que és la base de tot. Per tant, el que volem és consolidar comunitat, aportar i aconseguir una major introducció de dades i que moltes més associacions i municipis s'incloguin en aquest projecte. Merci. Moltes gràcies, Andrea. La veritat és que sí, tenim molta sort de comptar amb l'Afectes, amb Anèlides, amb Plàncton. També sense vosaltres això no hagués estat possible. I ara dono pas a l'Aurora, codirectora de Plàncton. Hola, bon dia a tothom. Bon dia. Ens sentiu bé? Sí, perfecte. Molt bé. Bueno, jo sóc l'Aurora, m'acompanya la Monique, que després ja explicarà qui és. Doncs, bueno, primer de tot, molt agraïda, sempre, a més de que compteu amb nosaltres amb aquests projectes. Tota la feina que han fet Anèlides i Afectes, una passada, molts bons resultats, la veritat. Nosaltres som un centre de busseig que estem dient Plankton Diving, perquè no us conegui, estem a l'Ametlla de Mar. Diguem-ne que potser el plantejament que nosaltres fem de la biomarató és una miqueta diferent, potser que fa Afectes i Anèlides. Nosaltres, a banda d'organitzar activitats puntuals, que hem organitzat sortides d'snorkel i sortides de busseig, amb alguns problemes de participació, aquestes són coses que a vegades passen, potser per la localització aquí al sud, a vegades a nivells de participació costa organitzar aquestes activitats i que te vingui la gent. De fet, és un objectiu de futur que cada any ens posem. I nosaltres, el que intentem és que, diguem-ne, que tota aquesta gent que ve a les nostres activitats normalment, perquè com a centre de busseig estem oberts de Setmana Santa, novembre, i fem activitats de sortides d'snorkel, sortides de busseig, cursos. Doncs la nostra idea és més, jo crec que la nostra dinamització, a banda d'aquestes activitats que comentam, específiques i concretes, és a tota aquella persona que veiem amb una càmera a les mans o que veiem que té interès i que nos pregunta, escolta, ¿això què és? Oye, saps que existeix aquest projecte? Saps que existeix la biomarató? Saps que pots aprendre molt? Saps que
no da igual que no sàpigues, perquè això és com una lliberació, no? Quan a la gent li expliques que da igual que no sàpigues, da igual que no sàpigues distingir un alga d'una anémona, no importa. Ets benvinguda al projecte i és un dels valors d'aquest projecte, no? I que després ens comentaran, però, i com ha comentat també l'Andrea, no? Aquest que vas allí generant més coneixement i més ganes i més interès, no? I de fet jo, si em permeteixen els 3 guanyadors de Tarragona, dir que són clients habituals de Planton Diving, de fet una d'elles és Open Nostra, així que estic com molt, bueno, jo estic com molt orgullosa d'elles. A més, a l'estiu venien i anaven dient oye, que me faltan, tinc encara fotografies per pujar i no sé quin va guanyar i tal. O sigui, crec que el que comentava també Andrea, que el fet d'aquests premis, aquests incentius, que al final pues, a tothom ens agrada que pues, rebre un premi, no sé, som així, ja està, no som així la natura humana, i llavors jo crec que això ha estat molt interessant per incentivar, no, la participació, perquè la gent volgués participar, jo crec que ha estat molt interessant. Ens trobem també, com ho comentava, el tema de una mica la participació a vegades i la introducció de dades, que també és una cosa que per molt que insistim i costa, però bueno, nosaltres molt contentes, com sempre, de participar en aquest projecte. Al cap i a la fi està des de que Plankton com a empresa va néixer, està una mica en el nostre ADN apropar el mar de totes les maneres possibles. Aquesta és una eina més, i a més amb aquest autoconeixement, no?, que es genera, que fa que al final que cada persona sigui una biomarató en si mateixa. Llavors, estem encantadíssimes, òbviament, de participar en aquests projectes. A més, nosaltres, fora del Centre de Busseig, també, bueno, gràcies a Xavi Salvador, a la Berta, a Berta Companys, perdó, també interioritzem aquest projecte també per penjar les nostres observacions quan fem en projectes, no? Pues, per exemple, quan fer censos a diverses zones de Catalunya i tal, pues, també han aprofitat aquesta plataforma per pujar tota aquesta informació, no? Més enllà de lo que és les activitats més a l'estiu. I bueno, i també, així per acabar i que no se m'oblidi, ens hem de fer una foto de grup. Estem ajudant a la Sònia a portar les xarxes socials i a dinamitzar una miqueta, així que si ara no us sembla malament i per acabar la nostra intervenció, aquelles persones que no tinguin la càmera oberta, si no s'hi sap greu, ensenyar-nos sus bonites cares i així intentem fer una foto de grup. No podem sortir totes perquè la pantalla té un límit de 5x4, no? 5x5. I em sembla que Fem-ne dues. Fem-ne podem dues. fer dues? Sí. Vale, perfecte, en fem dues. Perfecte. Sí, fem 2 i ja està, i pengem les Vale, moltes gràcies. És que esteu molt bé, perfecte. Esteu tots i totes superguapes. És perfecte. Vale, doncs vaig a provar de fer, a veure, un pantallazo. A veure si surt bé. Un momentet. Si no faré foto, eh? Un segonet. A veure. Vale, perfecto. Una feta. A ver, sonreíd. Esto és molt raro, eh? Mira que estem acostumats a fer coses online, però a mi encara em resulta estrany. Vale, i ara... A mi també em supera. Sí, no? És en plan bé. Vale. Hi ha alguna càmera per ahí encara apagada? Bueno, si voleu, Pep, Lídia, un segonet, o la Lídia, què tal? Bueno, la Joaquima comenta que no li funciona bé la càmera, però bueno. Bueno, no, entenc que hi haurà gent que no podrà i ja està, però bueno, jo crido a la gent que conec per si... Vinga, doncs un altre somriure. Vale, anem a comprovar. Sí. Ole. Molt bé, doncs bueno, tots ja hem fet la foto de grup. Moltes Moltes gràcies. gràcies, Aurora. Molt important també la foto, la foto de grup. Genial. Bueno, crec que és igual d'incòmode al mateix moment quan te la fan en persona que online. El que passa és que aquí online tens encara un afegit més d'estranyesa. Molt bé, doncs si no teniu més preguntes, doncs passem al Xavi Salvador, que ens explicarà i ens desgranarà tots els resultats de la biomarató. Perfecte. Ara poso la presentació. Es veu?
Sí, sí, súper. Vale, perfecte. Doncs bé, gràcies per la vostra assistència. Jo us parlaré una miqueta dels resultats i números i curiositats que s'han vist aquest any amb la biomarató. Cada any per nosaltres és supergratificant no només veure els resultats, sinó analitzar-los i veure realment la progressió que està tinguent, que ara us ho ensenyarem, però també les noves coses que anem incorporant cada any, no? Les noves primeres cites per Catalunya, de noves espècies, que algunes poden resultar absolutament espectaculars i que sense la participació per part de tots vosaltres doncs no seria possible. No? En aquest cas, per exemple, si mirem les dades, així a grans trets, doncs tenim més de 60.000 observacions, tenim uns 1.440 taxons. Parlo de taxons perquè en alguns casos no són espècies, sinó que, per exemple, són famílies, però no es pot arribar més enllà de la família perquè no tenim l'exemplar, no? I no es pot mirar sota la lupa. Per tant, doncs, bueno, ho deixem com a taxons, però sí que és cert que és l'únic registre d'aquesta família, per tant, el mantenim, no? com a família per saber que hi és a les nostres costes, de les quals 1.184 són taxons marins, és a dir, hi ha algunes espècies que se reporten a la biomarató que no són marines, que són terrestres, no hi ha cap tipus de problema, ja que la biomarató és un projecte litoral, no només exclusivament subaquàtic, però bueno, penseu que, per exemple, hi ha gent que pot haver reportat un pardal o un colom que estaven passejant per la sorra de la platja i no són espècies pròpiament marines, sinó que senzillament aprofiten qualsevol tipus d'hàbitat per ser-hi. I hi ha hagut 301 participants. De fet, si comencem mirant els participants, que és la part més important de la biomarató, aquí tenim els noms dels perfils de tots els usuaris de Minca. Lògicament, hi ha gent que no sabem el nom correcte, per tant, preferim posar només el nom d'usuari, bàsicament perquè no podríem donar l'abast de posar 301 noms i cognoms de tota la llista. I on es veu, bàsicament, que la gràfica de participació és pràcticament lineal, és a dir, que s'han mantingut més o menys durant tot l'estiu constant, s'han anat afegint a poc participants a la biomarató i ha sigut una progressió una miqueta constant, no? Fins a arribar als 300 participants. Si mirem a nivell d'observacions, per exemple, trobem que la gràfica té com un creixement una miqueta més elevat als mesos d'estiu, és totalment comprensible. Tots els que heu participat sabeu perfectament que aquí en el Mediterrani tenim estacionalitat, és a dir, tenim mesos d'aigua molt freda a l'hivern i tenim mesos d'aigua, lamentablement, cada vegada més calenta a l'estiu. Llavors, això el que fa és que molta part de la participació de la gent que no està habituada a bussejar tot l'any, doncs pot reportar més observacions als mesos d'estiu perquè l'aigua és més calenta i, a part, molta gent pot tenir vacances. De fet, com a curiositat, a part de que a l'agost comença ja la recta més incremental a nivell d'observacions, també es poden veure curiositats i és que si ampliéssim es veurien els pics dels caps de setmana. O sigui, això també ens diu que la gent normalment té més festa al cap de setmana, per tant és quan es veuen aquests petits pics d'increment en el número d'observacions a la biomarató. Si mirem a nivell de distribució de Catalunya, veiem que hem cobert pràcticament tota la costa catalana. Com parlava l'Aurora, moltes vegades la zona de Tarragona sempre queda com molt més reserada o no, costa una miqueta més d'obtenir-hi dades. Vull dir que si coneixeu companys, gent que visca a Tarragona, motiveu-los a participar, perquè una cosa que vàrem demostrar amb la biomarató el primer any és que sempre tenim la percepció de que Girona, o la cultura general, no? De que Girona és l'hòstia i Barcelona i Tarragona no valen res a nivell subaquàtic, i no és cert. És a dir, s'ha demostrat que a nivell d'espècies, pràcticament Girona i Barcelona, que tenen el mateix flux de participació, a nivell d'espècies ha estat superpart. L'únic que passa és que les comunitats, és a dir, les espècies grosses, per exemple, poden canviar entre una província i l'altra, però no significa que no tinguin importància i que no tinguin biodiversitat associada a aquestes províncies. Per tant, ja sabeu, si teniu gent que vulgui participar i que sigui de la província de Tarragona, sobretot animeu-los, perquè és una de les que possiblement sempre ens faltarà una miqueta més d'informació i no vol dir que no hi sigui. Si mirem a nivell d'espècies,
La veritat és que la curva que es forma és pràcticament una curva logarítmica que se satura bastant ràpid, i és que penseu que en pràcticament menys d'un mes ja teníem més de 600 espècies, amb el que seria un mes ja en teníem 800, és a dir, penseu que veure 800 espècies a la costa catalana, encara que pugui semblar mentida, doncs és molt fàcil, però, per exemple, arribar d'aquestes 800 a arribar als 1.440 taxons que hem acabat la biomarató, doncs s'han necessitat 1, 2, 3 o 4 mesos, 3 mesos i mig, per poder completar aquestes 600 espècies més, no? Lògicament, encara no hem arribat en una curva totalment recta, per tant, vol dir que si seguíssim amb la dinàmica, segurament encara seguirien apareixent espècies i segurament seguirien apareixent noves espècies, bàsicament perquè tenim estacionalitat. Llavors ja al setembre-octubre ja entràvem en mesos de tardor on ja hi ha un canvi estacional, ja hi ha una baixada de temperatures, ja hi ha diferents processos, la Posidònia perd les fulles al ser més curtes, alguns organismes que viuen associats són més fàcils de veure. Hi ha tota una sèrie de coses que poden facilitar a que cada vegada se vegin espècies més diferents respecte a el que s'ha vingut veient tot l'estiu. Si mirem, per exemple, a el que seria el nivell de taxons per al número d'observacions que tenen, podríem pensar que bàsicament les rareses són molt poques, però no. Donem-nos en compte que hi ha més de 500 taxons que només tenen una única observació. És a dir, només s'han vist una sola vegada en aquest període de mesos. Per tant, vol dir que les rareses dintre mateix del territori català existeixen i n'hi ha. És a dir, hi ha espècies que necessiten un hàbitat, un punt concret. I això què implica? Que necessitem cobrir tota la superfície per aconseguir trobar aquestes rareses petites que són les que han fet que aquesta gràfica seguís pujant durant tot l'any. Perquè penseu que hi ha unes poques espècies, molt poques, que bàsicament tenen més de 1.000 observacions. És a dir, que tenim espècies que són abundants a tot Catalunya i en gran abundància, que són les que han fet pujar moltíssim potser el número d'observacions, però que n'hi ha algunes que senzillament només hi ha un sol registre d'aquestes 540 espècies, més o menys, que només s'han vist una única vegada. I el que moltes vegades nosaltres pensem que pot ser alguna comú, sempre hem de tenir en compte que no té per què ser-ho. És a dir, no perquè nosaltres ho haguem vist vol dir que ho hagi vist tothom. No? Ara veurem una miqueta les rareses que s'han vist aquest any que demostren aquestes dades. Si mirem, per exemple, a nivell d'espècies i d'observacions, com ja us havia dit, el mes d'agost ha sigut el mes amb més observacions, però si mirem a nivell d'espècies s'han mantingut bastant constant. Llavors, exceptuant abril, que només varen ser 2 dies del biodiversitat, que també els havíem inclòs, la resta de mesos ens mantenim amb que és fàcil, a nivell de Catalunya, veure cada mes unes 700 espècies fàcilment. I al mes d'agost, lògicament, quasi 800, però també perquè hi ha un increment bastant significatiu en el número d'observacions, per tant és més probable trobar aquelles petites rareses que estàvem parlant. Les espècies més comunes, suposo que tots els que esteu aquí us sonen. La gran majoria són peixos. No és d'estranyar, i és que els peixos es mouen, són més bonics a nivell fotogràfic per molta gent, i el que fa és que normalment sempre tendim a fer-los més fotos en els peixos que en els invertebrats o a les algues que hi ha al fons. Tot i així, pots destacar que la padina pavònica, l'orella de mar, aquesta alga així calcària, blanca, petiteta, que normalment cobreix tot el fons i ningú li dona cap importància significativa, com a mínim ha sigut reportada aquest any bastant i està dintre d'aquest top 10 d'espècies més comunes. La resta d'espècies les coneixeu, la donzella, la varada, el sarg, la castanyola, la salpa, totes aquestes són espècies molt, molt, molt comunes. Inclús la castanyola, segurament a nivell d'individus, potser seria la més alta d'aquesta llista, però clar, normalment no fem foto a cada una de les castanyoles que trobem, per tant és un registre normalment per dia, perquè molta gent no li fa molt de cas a la castanyola perquè està per tot arreu. Com deia el Jaume, a la babosa del plomar i el pilicornis, també dintre de les espècies més citades quan fa dècades ni tan sols existia a Catalunya.
el frarinet, també una espècie amfiatlàntica, que és d'origen atlàntic i que a poc cada vegada és més i més i més abundant en el Mediterrani per aquest increment de temperatura. Com a curiositat, l'any passat era l'espècie més reportada. Aquest any ha tornat a ser la joriola la més reportada en comptes del frarinet, diguéssim, d'entre aquests dos làbrids. Per tant, no sabem si indica gaire, perquè encara no ho hem analitzat, però com a mínim, com a curiositat, aquest any ja no ha sigut la més abundant, sinó que ha sigut la joriola d'entre les dues espècies, el roger i el llavió. Aquestes 10 espècies, per elles soles, suposen el 18% del total de dades. De fet, les primeres 56 espècies suposen el 50% de les dades. És a dir, les primeres 56 espècies de la llista són 30.000 observacions de Catalunya. És a dir, que podem dir que aquestes 56 espècies estan distribuïdes pràcticament per tot Catalunya i que les ha vist tothom a totes les províncies i en una abundància significativa com per representar 30.000 observacions. La resta són aquestes espècies més rares o menys observades. Com a espècies amenaçades, s'han trobat 40 taxons o espècies que estan amenaçades o incloses dins de directives i de convenis internacionals. N'hem destacat 39 de marines i una de terrestre, bàsicament perquè la terrestre també és pràcticament marina, no? Viu lligada totalment al litoral, sobretot en el que és la seva reproducció, que seria el corriol cama-negra. La foto és de l'Ajuntament del Prat, que pengen totes les observacions amb Inca i els hi agraïm moltíssim perquè surten informacions superinteressants, no només a nivell terrestre, sinó a nivell litoral, perquè hem de recordar que la platja moltes vegades ens informa del que hi ha dins de l'aigua i han arribat a reportar varaments de taurons, de dofins i d'organismes marins que estan vinculats en el litoral que tenen a davant. A nivell de les espècies amenaçades marines, n'hi ha algunes que són conegudes o menys conegudes. Per exemple, la porcellana seria un cargol que està inclòs dins de directives perquè se'n va fer una explotació massiva fa anys per collarets, bàsicament perquè els cipreits són molt macos per fer collarets. Llavors, això el que va provocar és un descens significatiu de la població. Ara sembla que s'està reportant cada vegada més, per tant és possible que s'estigui recuperant, però és una espècie nocturna, per la qual cosa ens sorprèn que hi hagin hagut bastants de registres, per tant, o la gent li agrada anar de nit o li agrada mirar dins de coves i de forats i gràcies a això, a poc es va veient que s'està recuperant o que cada vegada hi ha més observacions. Altres que són menys coneguts, per exemple, els coralls madrepораris estan inclosos dins de directives d'explotació regulada perquè moltes vegades es fan servir en aquariofília, no? Seria el conveni de CITES, i aquí, per exemple, tenim la madracis o, per exemple, tenim la cladòcora, que seria el corall madreporari mediterrani per excel·lència, que pot fer esculls així a gran profunditat. I com a curiositat, per exemple, aquesta tardor s'han reportat exemplars amb blanquejament, no? Què vol dir això? Que el calentament global és una cosa que ara mateix ens és inevitable, que aquest augment de temperatura ens afectarà a les espècies que ja hi ha i algunes s'adaptaran i algunes no. I, per exemple, com passa amb el blanquejament de coralls en la gran barrera de corall, el Mediterrani no n'és una excepció, també se'n veu afectada d'aquest augment de temperatura i, per exemple, els coralls perden les zooxantel·les i queden blancs. Més espècies amenaçades? Sorprenentment s'han reportat manta, el que comúment en castellà se'n diu manta diablo, que seria la móbula mobular, que ja se'n van reportar l'any passat, però van ser captures accidentals de pescadors que les van tornar a l'aigua vives, però aquest any n'hi ha hagut una a les Illes Medes que ha estat per allà menjant i que ha sigut observada i vista per bastants de bussejadors, tot i que només s'ha aconseguit que una persona, a través d'un dels participants, la pengés, cedís la imatge i la pengés. Per tant, hem de tenir en compte que són espècies amenaçades, que tenir dades d'aquestes espècies sempre és interessant, per tant, si coneixeu gent que, per exemple, n'hagi vist i que no vulgui pujar-hi, per exemple, la dada, però que us la pugui cedir, és una bona manera de poder contribuir igual i que el seu nom seguirà apareixent igualment com a autor de la fotografia. Per exemple, una raja astèries, que seria la raja escrita, que és una espècie endèmica del Mediterrani, i aquest any se n'ha vist un exemplar petit a l'Ametlla de Mar. És una espècie molt pescada, que actualment s'ha inclòs com a quasi amenaçada dins de la llista vermella d'espècies de la UICN,
però que rarament és reportada a nivell de busseig, perquè són espècies que són actives de nit, no hi ha molta gent que vagi de nit o que vagi de nit i ens reporti les dades, i això el que fa és que moltes vegades no sapiguem la seva abundància o la seva presència, no, en el nostre litoral i quan té lloc, i això podria ajudar una mica a beneficiar aquest tipus d'espècies que poden estar regulades a un nivell d'explotació pesquera, com passa amb la rajada mosaic, i que això el que pot obligar és que les hagin d'alliberar vives en l'aigua i no explotar-les comercialment i que arribin als mercats. No? I altres, doncs, per exemple, tenim el corball de sorra, que seria reig a Mallorca. Sempre tenim discussions amb els noms comuns perquè no ens aclarem, perquè cada port té un nom, però seria l'ombrina cirrosa, on aquest any s'han tornat a reportar exemplars juvenils, però inclús se n'han reportat adults, i aquesta foto, com a curiositat, és de les platges de Barcelona. És a dir, que no cal anar molt lluny, no cal pujar a la Costa Brava per ser l'idílico, sinó que a les nostres platges d'aquí davant mateix de Barcelona podem trobar espècies que són amenaçades, que són molt rares de veure i que són realment espectaculars de veure. Com a espècies al·lòctones o invasores, posem al·lòctones perquè no totes les espècies que venen de fora ocasionen un impacte en el medi, per tant no totes són invasores. Hi ha 24 espècies marines i 10 de terrestres. De terrestres només mencionar la corvícola, que seria l'almeja asiàtica, que és una espècie de riu, però que moltes vegades ens arriba a les platges. A vegades, anar passejant per les platges ens pot ajudar a detectar espècies que o venen del mar o han sigut portades per la ria. No? Per tant, ens pot ajudar a saber si en el nostre riu, per exemple, hi ha espècies invasores, tot i que estiguem mirant la sorra de la platja. No? Llavors, també us aconsello que si aneu a passejar amb la família, tranquil·lament per la sorra, i veieu petxines, els hi feu una foto per dalt i per baix, els diferents tipus de petxines que veieu, perquè tot això ens informa no només del que hi ha dins de l'aigua, sinó que també inclús del que ve del riu, no? I poden ser espècies invasores que s'hagin de controlar. Com a espècies així invasores, al·lòctones, que tenim a nivell marí, destacar sobretot aquest any l'aparició d'Asparagopsis taxiformis, que és una alga vermella també procedent crec que era el Pacífic. I aquesta espècie, per exemple, a Catalunya ha sigut molt poc citada. De fet, aquí a Catalunya l'espècie que ja fa anys i anys que la tenim citada és Asparagopsis armata, que normalment en cultura popular es diu que de Blanes no baixa perquè l'aigua és més calenta i és una espècie a la que li agrada més l'aigua freda, però aquest any s'ha reportat a tot Catalunya Asparagopsis taxiformis, que és aquesta alga més típica del sud peninsular, on sí que s'ha reportat moltíssim a Almeria, a la província de Múrcia, però que aquí a Catalunya hi ha molt poques cites i, de fet, s'ha arribat a veure fins i tot a les Illes Medes, és a dir, a dalt de tot, diguéssim, el que seria ja directament Costa Brava, centre, una miqueta alta. Per tant, vol dir que l'escalfament de l'aigua segurament està afavorint que aquesta barrera natural que ha tingut per accedir a certes zones a poc es va trencant. El que comentàvem, per exemple, amb el Parablenius pilicornis, no? Que si no tenim dades d'una zona, en una època determinada, no sabem com ha pogut fer el salt. Si el salt s'ha dut de cop i volta, de manera explosiva, com ha passat aquest any amb taxiformis, que no només se va començar a veure a Barcelona, sinó que es va començar a veure a totes les províncies, o si ha fet una progressió molt petita i cada any anar pujant a poc. Com ha comentat, per exemple, l'Andrea, el cranc aranya de l'Atlàntic també és una espècie invasora, no perquè ataqui els nostres crancs, sinó perquè porta patògens, i aquest any se n'han reportat més de 40 observacions, que és una cosa molt raro, i senzillament, a poc les espècies es van adaptant. I com a curiositat, també l'ostra perlífera, la pintada imbricata, que es va reportar per primera vegada l'any passat a Catalunya amb la Biomarató, i aquest any, per exemple, se n'han reportat ja una dotzena d'observacions a les platges de Barcelona i diria que a Tarragona també, de closques mortes. El problema és que moltes vegades queda coberta d'algues i llavors no se la veu perquè és molt i molt plana, però és una espècie que s'ha portat en el Mediterrani segurament degut a aqüicultura o a cultiu d'ostres i que pot portar patògens i que pot afectar a la fauna local. No? Com a espècies més rares, sobretot destacar, perquè ens resulta absolutament increïble, la presència de cranc violinista a Catalunya. El cranc violinista és una espècie d'aigües càlides
on es distribueix per les costes atlàntiques africanes, sobretot. Penseu que és Afruca Tangeri, perquè ve del Tànger, o es va descriure en el Tànger, i aquí en el Mediterrani només ha estat citat el que és al voltant de l'estret de Gibraltar, no? Perquè tenim influència totalment atlàntica. Però aquest suposa el primer registre a Catalunya, però el registre més intern en el Mediterrani d'una espècie que segurament fins ara la temperatura li ha resultat totalment impossible o inviable com per acostumar-se i poder viure aquí i que de cop i volta ha arribat. No vol dir que sigui una espècie invasora, ni molt menys, perquè era un únic exemplar, però penseu que aquest cranc es va fotografiar a Sant Pol de Mar, en el mig dels banyistes, i ningú li feia ni cas en els banyistes fins que una persona va anar amb la càmera i va dir ostres, aquest cranc el trobo superraro, i li vaig fer una foto, no? Que és el José Manuel Astals, que li va fer la foto, i la veritat és que és una observació excepcional. Altres observacions rares que s'han vist, doncs, per exemple, dofins molars que s'han a última hora de la tarda a trenc d'onada a la platja de Gavà. Com podeu veure, es veu la onada, era un dia supertranquil i les onades a Gavà es fan molt i molt llargues. O sigui que estem parlant que el dofí potser estava caçant poc més d'un metre i mig de profunditat, segurament. I no només n'hi havia un, sinó que era una família, crec que eren de 3 o 4, que va reportar. Per tant, és una observació, per exemple, excepcional, no? Veure aquest tipus de comportaments en una època pràcticament estival, no? amb tant de moviment de gent, i com ells aprofiten aquesta última hora de la tarda per acostar-se tranquil·lament, esperant que no hi hagi ningú, a les platges per molestar i menjar els peixos que allà hi viuen. Que, tot i que no tenim observacions de sota l'aigua d'aquella zona, sí que podem saber que, per exemple, algú de peix hi ha, si no, no s'acostarien a caçar tan a prop de la sorra. Més observacions rares. Tenim, per exemple, aquest any l'excepcional nidificació de tortuga babaua. Aquí tenim les cries sortint. És una foto cedida per al CRAM i penjada per l'Alba Barrera. I, bàsicament, ens està dient, o és un indicador, aquest any, que el fet que hi hagin hagut nius a Begur ja indica que aquest escalfament de l'aigua a poc li està obrint barreres a la tortuga per pondre els ous cada vegada més amunt, ja que depèn molt de les condicions tèrmiques, no? Per la incubació dels ous, per al sexe de les cries, un cop neixin, i moltes altres coses. I no tots són espècies grosses i que puguem veure espectaculars, sinó que, per exemple, aquest gobi d'aquí, que pot semblar molt un Gobius incognitus, que l'heu vist segurament tot sota l'aigua, doncs aquest es tracta de Gobius fàlex, que és l'únic registre d'aquest any de la Biomarató, i a sobre és una espècie de la qual hi ha molt pocs registres a Catalunya i a nivell del Mediterrani també. Crec que estem parlant d'una espècie que potser s'ha registrat 40 o 50 vegades a nivell de les costes mediterrànies. Per tant, és una espècie rara i de la qual moltes vegades, pel desconeixement del seu hàbitat i del seu modus vivendi, no sabem molt bé on trobar-lo, i també el que dificulta és saber si el seu estat de conservació mereix ser inclòs dintre de llistats o de catàlegs d'espècies amenaçades per tal de preservar-lo. A nivell històric, aquí veiem una miqueta la progressió d'observacions. El primer any de Biomarató, que vàrem començar a fer-lo durant tot l'estiu, vàrem tenir 10.000 observacions. El segon any vàrem passar a 20.000, que estàvem contentíssims. El segon any ens referim a l'any passat. I aquest any, la veritat és que encara estem molt més contents perquè pràcticament hem triplicat el número d'observacions amb 60.000, o per sobre lleugerament de 60.000 observacions. A nivell d'espècies, veiem que la recta segueix creixent, és a dir, no hem arribat en un límit d'espècies. A mesura que a poc tinguem més participació, el número d'espècies segurament seguirà incrementant a poc i no hem arribat en un tope, diguéssim, d'espècies que es poden arribar a veure en aquestes èpoques. I a nivell de participació, sí que el primer i el segon any es van mantenir bastant estable i van haver, crec que 10 participants més el 2022, però aquest any, gràcies a totes les actuacions que s'han fet per part de la Federació Catalana d'Anèlides i de Plàncton, aquest any hem pogut pujar fins a 301 persones participant en la Biomarató. Penseu que a nivell de busseig hi ha molts més de 300 bussejadors a Catalunya. No tots poden tenir la facilitat o els diners per comprar-se una càmera subaquàtica perquè actualment és material relativament car,
però entitats com la Federació Catalana, que quan fa les activitats deixa càmeres en els participants que no en tinguin i així, pot facilitar a aquesta gent a poder participar i a poder penjar dades i a poder aportar. Però que tothom té un mòbil i segurament moltíssima gent, només que anés a la sorra de les platges i reportés el que hi ha a les sorres, ens trobaríem coses realment increïbles, com aquest cranc africà que hem vist. A nivell d'espècies invasores, seguim cada any tenint una mica més de registre d'espècies invasores i també una mica més de registre d'espècies amenaçades, que més o menys ja va en línia amb el número d'espècies que l'anar incrementant també anem trobant més dades tant d'invasores com d'amenaçades. I ja per acabar els resultats, totes aquestes dades de lo que són la ciutat de Barcelona, per exemple, serviran per actualitzar la capa de peixos del seu atles de biodiversitat. Per si no l'heu consultat mai, actualment ja està disponible. Podeu entrar a l'Ajuntament de Barcelona i consultar l'atles de biodiversitat de les espècies. Fins ara l'atles era tot per barris, però arrel de tanta informació que teníem en el medi marí es va decidir incloure el que serien les zones de les platges, que tenim des de les piscines del Fòrum fins a Sant Sebastià, i on en aquesta primera capa l'any passat vàrem fer 103 espècies de peixos que s'han vist a Barcelona, però que amb aquesta nova actualització passarà a 122 i s'inclouran dues noves capes, una de crustacis amb 84 espècies i una de mol·luscs amb 237 mol·luscs diferents. O sigui que pràcticament els mol·luscs, exceptuant el que serien les plantes, passaran a ser el grup més abundant de Barcelona, del que serien animals. Ja estaria. Perfecte, moltes gràcies, Xavi. Un plaer sempre escoltar-te explicar tot. I la veritat és que sí, remarcar que estem molt, molt contentes perquè la veritat és que hem triplicat els resultats, el número d'observacions i totes les persones que han participat, mil gràcies per pujar tantes fotos i sobretot també remarcar que no són tants participants, són 300 persones aportant 60.000 observacions, això vol dir que s'ha currat moltíssim, us agraïm infinit, també us agrairem molt que expliqueu als vostres familiars, amics, companys, que pugin també observacions i que es facin usuaris de Minca. I ara passem a presentar a les províncies guanyadores. Com sabeu, al final la Biomarató és una competició amistosa, però una competició. I ara us presentarem la província que ha estat la guanyadora, el número d'observacions, el número de participants, etc. I també a les persones guanyadores dels premis per províncies i les persones guanyadores en general. Llavors dono pas a la meva companya, a la Berta Companys, que ja us explicarà i jo ara us comparteixo pantalla. Ho veieu? Sí, es veu bé. Se'm sent bé? Sí, perfecte. Vale, perfecte. Doncs endavant. Tornar a agrair un altre cop la feina que heu fet les entitats dinamitzadores, perquè si no fos per vosaltres i per tota la participació que heu promogut i per totes les persones voluntàries que hi han participat, no haguéssim aconseguit res de tots aquests resultats que estava comentant el Xavi. A banda d'això, com ja s'ha comentat al llarg d'aquest matí, agrair també tota la voluntat de que puguem donar premis a les persones que heu participat des de tant la participació de l'Afecdes, que està incloent premis, com Anèlides com Plàncton, que també n'estan promovent, i així com el nostre sponsor estrella, diguem-ne, que seria Creci. Llavors ja podríem passar a la següent pàgina, si vols. Merci. Començaré comentant això. Primer el que serien les dades que s'han obtingut i després ja passarem a l'apartat de premis. Llavors, pel que fa a nombre d'observacions, una mica en línia amb el que comentava el Xavi, diríem que tradicionalment tota la gent sempre pensa en que Girona seria la província estrella, que sempre té molta més biodiversitat, però si comparem les dades que tenim, que hem obtingut, en veritat no seria així. O sigui, de fet, si ens fixem en les dades, a nivell de participació ja veiem que Girona i Barcelona estan bastant igualades. Pel que fa a Tarragona, com ja ho havia mencionat el Xavi, anem una miqueta per sota, però jo crec que ho podem aconseguir mica en mica, anant motivant a companyes i companys que es fiquen a l'aigua habitualment, intentant també incloure més gent que estigui per aquesta zona i parlant. Al final, el boca-orella és el que més funciona a l'hora d'ajudar o d'invitar gent que puguin participar d'aquest tipus d'activitats. Llavors, amb les dades que tenim,
si ens mirem el nombre d'espècies diferents que hem trobat, Barcelona actualment estaria guanyant a Girona. Realment trobem que hi ha una major biodiversitat a les costes de la província de Barcelona en comparació al que seria amb Girona i al final, a la cua de les observacions, podríem trobar, pel que fa a nivell d'espècies diferents, seria Tarragona. Per què? Jo ho equiparo també una miqueta en el fet que tenim menys observacions en aquesta província que en les altres. Probablement, si augmentéssim el nombre d'observacions en la província de Tarragona, també ens trobaríem que el nombre d'espècies augmentaria, perquè també és una zona que té moltíssima biodiversitat, el que passa que moltes vegades tampoc ho valorem, no? Llavors, pel que fa al nombre de participants, Sònia, perdona, es veu una columna d'annex i així que tapa l'esquema aquest de nombre de participants. Llavors, pel que fa al nombre de participants, el que veieu també Girona i Barcelona estan bastant igualats, però Barcelona segueix superant el que seria la província de Girona i la província de Tarragona estaria al capdavall. Sí que té bastanta participació, però en el que fa a nivell d'observacions potser ens hem quedat una miqueta més a la cua en la part de Tarragona. Llavors, si voleu passar a la següent, sisplau. Començarem amb els Premis Estrella, que comentàvem. Tots són estrella, jo crec, però si mirem el rànquing global de persones que han participat a la Biomarató, hi hauria 3 persones que han estat al capdavant de tot i que han estat liderant, que s'anaven sobrepassant els uns als altres i anaven fent una competició, per mi, molt sana, de veure qui era dels 3 el que estava avançant més dintre del propi rànquing. Llavors, dins d'aquest Global de Catalunya, destacar que en Miquel Pontes ha estat el capdavanter i ha superat amb escreix els competidors que li anaven pel darrere. Al principi estaven els 3, com hem comentat, bastant igualats, però al final ha quedat capdavanter, seguit del Josep De Gea i de l'Edu Alcañiz. Així que moltíssimes gràcies als 3 per haver mantingut aquest engrescament fins al final i per haver portat tantíssima quantitat de dades, que s'us agraeix moltíssim, ja que els 3 heu reportat coses superespecials, algunes, per exemple, per la seva pel fet que no s'havien vist tan comúment o pel fet que us heu anat movent també al llarg de tot el territori i heu pogut aportar dades que són molt, molt valuoses. Llavors, si voleu passar a la següent. Si anem primer a la província de Tarragona, veuríem que tenim, per una banda, els premis que estan a la província de Tarragona els haurà facilitat el que seria Plankton Diving, que seria també la mateixa entitat dinamitzadora de les activitats a la zona sud del nostre territori. Llavors, dintre d'aquests premis, tenim a la Monique, que ha quedat primera, que després ens explicarà una miqueta la seva experiència dins de la Biomarató i què la motiva a participar aquí. Ara veig que es connecta també l'Ev. L'Eva seria la segona persona que més dades ha portat dintre del que seria la província de Tarragona i en tercer lloc tindríem el Guillem Mayor. Els 3 són participants molt actius dintre del que seria Plankton i els 3 han aportat moltíssimes dades. Llavors, enhorabona a les 3 persones que heu participat més activament. Hi havia altres persones que també han participat molt activament dins de la província i destacar que han aportat, algunes d'elles han seguit aportant moltíssimes dades a nivell d'espècies i n'hi ha d'altres que si féssim el rànquing per espècies dins de la província probablement estarien al capdavant, però tota la vostra feina ha estat superbenvinguda. Llavors, si passem ja directament a la següent diapositiva. Pel que fa a la província de Barcelona, tindríem l'Edu, que acaba de primer. Agrair-li també moltíssim la seva participació. Fa una estona estava per aquí, però ara està a l'aeroport, llavors ja no el tenim entre nosaltres, però agrair-li també que hagi participat tan activament. S'ha vist també dintre del rànquing del global que ha quedat pel capdamunt. Aquí a la província de Barcelona seria la primera persona que ha portat dades, seguit de la Núria, que també és una crac que ha estat participant molt activament, i la tercera persona que també ha obtingut aquest premi seria el José Manuel Astals. Els premis dintre de la província de Barcelona formen part de... Uns els ha promocionat FECDES, els altres els ha proporcionat Anèlides. Per tant, també agraïm moltíssim les nostres entitats una vegada més dinamitzadores perquè també fan aquesta feina col·laborant amb els premis. I si ens anem ja a la província de Girona, a la província de Girona, mencionar també que la persona que ha portat més dades seria en Miquel Pontes.
El segon premi el tindria el Josep De Gea, que també el tenim per aquí entre nosaltres, em sembla, i el tercer el tindria l'Enric Badosa. Comentar que aquests premis estan patrocinats per FECDES i el tercer seria patrocinat pel Xavi mateix. Així que també agrair-los moltíssim, Xavi, no t'hem ficat el teu logo, però bueno, et dones com per inclòs dintre dels agraïments i no res, moltíssimes gràcies a totes les que heu guanyat dintre d'aquest rànquing. També comentar que no només volíem premiar la gent que ha participat més activament, sinó tota aquella gent que heu estat participant dintre del que seria la biomarató. Moltes vegades, ja sigui per disponibilitat de temps, ja sigui per fet de que t'hi has pogut posar molt al principi però no tant al final, etc. No tenim aquesta facilitat de poder anar sempre a l'aigua. Llavors, volíem agrair també tota la gent que ha col·laborat, sigui amb una petita aportació o amb una aportació molt gran, amb premis aleatoris. Llavors, aquests premis aleatoris s'han fet un sorteig setmanal i es sortegen diverses coses, doncs, per exemple, guies perquè la gent pugui distingir les diferents espècies, cursos de fotografia, també un altre cop, patrocinat pel Xavi. I finalment, jo crec que dintre de tots aquests premis, el Premi Estrella seria el curs que realitza la FECDES, i moltes gràcies per donar aquest premi, el curs de busseig científic que fa la FECDES, que l'any vinent seran dues convocatòries, una a la primavera i una a la tardor, si no ho dic malament, sisplau, corregiu-me. I també agrair moltíssim que ens hagueu donat l'opció de poder regalar o poder fer partícip alguna de les persones que tenim entre nosaltres d'aquest premi. L'ha guanyat una persona que jo sé que el disfrutarà moltíssim, que està supermotivada, però no pot estar amb nosaltres avui, però bueno, ja més endavant ja la tindrem present i podrem gaudir de tots aquests premis amb totes vosaltres, amb un event que us explicarà a continuació la Sònia. Moltes gràcies. Jo us faig aquí un petit avanç. El 15 de desembre, com deia la Berta, farem una festa del voluntariat per celebrar tots aquests guanyadors, per fer el lliurament de premis, per veure'ns les cares, per poder-nos tocar i no només veure'ns en la pantalla. Serà el 15 de desembre a partir de les 6 de la tarda al centre de la platja. Entre avui i demà començarem a enviar les invitacions. Després us deixaré al xat el link al formulari de registre perquè qui vulgui ja es pugui registrar. Però bueno, estem molt contentes, la veritat, de poder organitzar alguna cosa. Ja sabem que les dates no són les millors, però ja sabeu que, clar, entre que acaba la biomarató, analitzem les dades, etc., sempre se'ns fa una miqueta més tard del que voldríem. Però bueno, intentarem passar-nos-ho molt bé. El dia 5 de desembre, de fet, és el dia del voluntariat, o sigui que també hem trobat que allargarem una mica aquest dia del voluntariat fins al 15 de desembre per aprofitar-lo i donar-vos a totes i a tots les gràcies. I ara dono pas a la guanyadora de Tarragona, el primer premi de Tarragona, a Monique, que mil gràcies per estar aquí avui i explicar-nos en primera persona una mica el que ha sigut participar a la biomarató, Monique. Hola, gracias por invitarme. Yo soy Monique, en el Minca me llamo Monian y es el primer año que participo. No buceo hace muchos años, desde el 2016, que me hice el curso con mi hijo. Pero fue así como un hobby inesperado, no sabía que me iba a enganchar tanto. Pero realmente después del confinamiento es que cogí la cámara y siempre iba con la cámara y tengo miles de fotos. Siempre, ya en tierra ya me gustaba hacer fotos, debajo del agua también. Entonces, en junio, cuando empezó la biomaratón, en la primera charrada que hizo Plankton, que estaba Berta también y Eli, y pues sí, dije, nos explicó cómo funcionaba la plataforma de Minca para subir las observaciones. Realmente al inicio fue un poco difícil, pero luego ya cuando le cogí el gusto, me lo planteé como un objetivo de que mis observaciones tenían una finalidad científica, que sí que es una competición, como han dicho Berta, y tenemos unos premios, pero realmente creo que nuestra aportación es muy valiosa porque yo no tenía constancia de lo que era la ciencia ciudadana
y saber que mis fotos sirven para que una comunidad de científicos, expertos que trabajan, que puedan aprovecharlas y saber cómo está el estado del mar y lo que ha explicado el Xavi de especies invasoras y que, pues esto, o de especies en peligro y que se puedan estudiar y valorar y proteger. Creo que es muy importante, más que la competición en sí. Entonces, todos los que podemos, y yo siempre lo he dicho, cuando he subido mis fotos, digo, mis fotos son feas porque no tengo una super cámara, no tengo una gran cámara y, y me gustaría, algún día tendré una cámara buena, pero siempre, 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 porque no puedo hacer fotos de los nudibranquios, por ejemplo, que me encantan. Entonces me he aficionado a las esponjas, que ya lo dije un día que hicimos para las charchas un vídeo pequeñito de 1 minuto que no sabía que existían. Sí sabía que habían las esponjas, pero claro, al poner la luz debajo de las piedras y ver todos los colores que hay ahí, me sorprendió bastante y era desconocedora totalmente. Em, y entonces, al principio, cuando subí las primeras fotos, no tenía ni idea de lo que era ni de lo que estaba mirando. Y todos los que están detrás de Minca, que es los que nos hacen el grado de investigación y que nos validan las fotos, creo que tiene un trabajo, una labor muy importante y realmente me he quedado gratamente sorprendida porque es una labor súper, súper importantísima y, y sí que me he retado yo misma en aprender, pues al inicio que no sabía nada y ahora cada vez más y las últimas fotos ya las identificaba yo sola, les ponía el nombre y cuando veía que estaban todas validadas 100%, le digo, mira, he aprendido algo, ¿no? Y pues eso, ahora como dije un día también, que lo veo de otra manera y me ha gustado mucho. Y me ha gustado mucho participar y el año que viene seguro que también estaré. No sé. Mil gràcies, Monique. Bueno, jo crec que al final, no, jo dic a vegades que fins i tot amb un telèfon mòbil i una funda, encara Sí, que sigui a 4 coses, pots fer fotos. O sigui, crec que també ets això, un gran exemple de que no fa falta tenir una supercàmera, que el que fa falta és tenir ganes. I com tu dius, és molt xulo veure els testimonis de persones com tu de dir, uala, és que jo no sabia que hi havia això. I sí, hi havia persones que ens diuen és que és com si estigués en un planeta extraterrestre, tenia allò allà a sí, tocar sí, i no ho sabia. sí, Així sí, que, sí, bueno, porque moltíssimes gràcies. sí, Com sabeu, totes les fotografies, totes les observacions que vosaltres pugeu són molt valuoses per saber l'estat de les nostres costes, són molt valuoses per poder fer recerca que d'altra manera seria impossible fer, imposible, perquè claro. com Ujú. us dèiem, aquesta informació abans no la teníem i la tenim gràcies a això, a totes les persones voluntàries que participeu, a les entitats dinamitzadores que esteu cada dia fent feina. O sigui que moltíssimes gràcies perquè amb això segur que podrem tenir bones conclusions, millorar molt la gestió de les nostres platges, poder fer pressió perquè Claro, l'administració pugui arribar a accedir a totes aquestes dades, que al final és el que ens mou. I amb això, si no teniu més preguntes, bueno, més preguntes, no, que no m'heu gracias. fet cap Sí, pregunta. Si no teniu preguntes, jo volia fer un comentari, Sònia. sí, digues. Reptes per tots els que estem aquí l'any que ve. 100.000 observacions. Tant de bo, sí, Val? sí, el repte acceptat, I Guillermo. nosaltres posem com a federació, ja tenim obert, o pactat, 5 punts d'observació més, 4 a la costa del nord i una a la part de Tarragona, de centres que col·laboraran ja al 2024. Però entre tots, l'objectiu que nos teníem que marcar és les 100.000 observacions. Guillermo, jo seria un palet més ambiciós, doblem. Hem fet 60, fem-ne 120. Sí, bueno, yo estaba haciendo los números, estaba multiplicando por 3. Te digo, no, Guillermo, no Bueno, te pases, te pases. No, a veure, jo penso que podem posar 120 perquè amb el Xavi ho comentàvem. Penseu que crec que era com a finals de juny, ja en teníem 90. Ara no recordo si era en juny o juliol i vam dir que en portàvem 90.000 i vam dir de verificades. I vam dir, El va, farem repte. una notícia de repte quan arribem a les 100.000.
que dèiem, ui, no, si trigarem molt, i vaig dir, esperem-nos, a veure què tal. I a les 100.000 vam arribar en 3 setmanes. Des A de que les 100.000 haig de dir que és l'acumulat De de tot l'any. tots els anys, no el I d'aquest no any. només exacte. Penseu que jo és que a vegades gairebé sempre penso en l'acumulat i això us pot portar a confusió. Però ara penseu que acumulats en tenim més de 140.000 verificades. És a dir, al juliol en teníem 100.000, no arribava, i ara al novembre en tenim més de 140.000 verificades. Per això jo, vaja, posem 120 i si arribem als 180 fem festa grossa, val? Vale, perdona. La mà aixecada. Això no va dir. Sí. Merci, Sonia. Yo he levantado. Quería decir, bueno, que hacer un llamado, porque como la provincia de Tarragona, como dijo Berta y Xavi con los resultados, que estamos un poquito rezagados, ¿no? Que la zona nuestra es muy bonita, tiene un mar precioso, que sí que no tenemos grandes bichos. Yo he buceado en las Medas, en el Estartit, y es precioso, no tenemos estas gorgonias impresionantes que hay allí, pero nuestro mar también es bonito, nuestra costa es preciosa y tenemos unas praderas de posidonias muy bonitas, bueno, todo en general, para que el año que viene subamos el ranking. Gràcies, totalment d'acord. Sí, sí. Doncs res, ja tenim feina per l'any vinent. 120.000 observacions a la Biomarató 2024. I molt bé, doncs us he deixat el link al registre igualment a totes les persones que esteu aquí avui, a les persones que esteu subscrites a la newsletter de la Biomarató, a xarxes, etc. Anunciarem el link per poder-vos registrar a la festa del voluntariat del dia 15 de desembre a les 6. I bueno, us esperem a tots i totes. Moltíssimes gràcies per estar aquí avui. Us enviarem el vídeo perquè aquesta sessió està gravada i també una petita infografia amb un resum dels principals resultats entre el dia d'avui i demà. I res, amb això ja hem finalitzat. Si no hi ha res més, doncs moltes gràcies a tots i totes. Moltes gràcies. Gràcies per venir. Gràcies a vosaltres. I per participar. Adéu. Bon dia. Adéu, merci. Adéu, moltes gràcies.